Les cinc escoles d'infantil i primària de Cardedeu han fet un comunicat de manera unitària i amb el suport del Consell Escolar Municipal perquè les famílies valorin la possibilitat d'aplicar la jornada compactada a les escoles. Voldria dir començar a 8:45 del matí i acabar a 2:45. Així queda tota la part de lleure de migdia i les activitats extraescolars amb una franja de tarda. I el que tothom es pregunta és quins són els seus beneficis i els seus perjudicis. Porta un benefici pedagògic a nivell de concentració. Això vol dir que a primera hora del matí es poden fer les activitats amb més concentració i no com ara que hem de fer activitats a les 3 de la tarda en plena digestió. Hem de tenir en compte que un canvi d'horari doncs, ens afecta la vida quotidiana familiar, però no només és això, sinó que també són les dinàmiques internes de l'escola. També pot afectar serveis com el menjador o les activitats de l'AMPA. El que ens hem posicionat és a favor del debat i a favor de que les famílies siguin consultades. La segona setmana de gener tindrà lloc una taula rodona per debatre obertament el tema i serà la següent setmana quan hi haurà les eleccions perquè cada família pugui votar sí o no a la jornada compactada.